But he's the last of the secret agents, and he's my man. Nou Renault Clio. Tan sols aquest mes en porta-te'l des de 9.700 euros. Espai patrocinat per Circutor i Renault Auser Terrassa. Hola, benvinguts al tercer programa de la sèrie que Canal Terrassa ha volgut dedicar a fer un seguiment del Festival de Jazz d'aquesta ciutat. Si ens acompanyeu al llarg dels propers minuts, reviurem alguns dels concerts més destacats d'aquesta recta final que ha tornat a situar la ciutat agarenca en el centre de l'actualitat jazzística europea. Michel Portal és un dels representants més il·lustres del jazz europeu. És un saxofonista i clarinetista que també toca el bandoneó. Es tracta també d'un gran compositor. És un músic singular, absolutament inclassificable. El seu objectiu és trencar fórmules, explorar nous horitzons, i el seu eclecticisme l'ha portat a ser respectat i valorat en àmbits tan diversos com el jazz, la música clàssica o el món del cinema. Recordem que ha guanyat 3 premis César. A la nova Jazzcava hi va actuar acompanyat de Bruno Chevillon, al contrabaix, i de Daniel Humer, una llegenda viva de la bateria, un trio sensacional que sonava així. Thank you.
La trajectòria conjunta de Txell Sus i August Terrats és tan dilatada com prolífica. I és que fa 20 anys que aquest binomi funciona a la perfecció, passejant la seva música fresca i plena de swing per tot Catalunya. Txell Sus sempre s'ha mogut amb especial desenvoltura en l'àmbit comprès entre el jazz, el funk i el pop, en grups com Free Love Makers, Mujeres o la Bella Dixieland. I Terrats és el pioner del blues i del boogie-woogie al nostre país. Ha acompanyat altres cantants com la Big Mama, però també se sent especialment còmode en format de trio. En aquesta ocasió, Txell Sus i August Terrats van actuar acompanyats de Nono Fernández al contrabaix i Xavi Hinojosa a la bateria. Whenever I need you, you're always there. You are the perfect definition of a good friend. You know me pretty well whenever my mind blows. Oh, when my heart breaks, you there picking the pieces, telling me that it was a mistake. Oh, make it laugh. Oh, please let's make it laugh. Together is a blast. Life is better with you. Whenever I'm lonely, you ask me what's new. I smile because you love me and you know I love you too. You, you're always there. You are the perfect definition of a good friend. You know me pretty well whenever my mind blows. Oh, when my heart breaks, you're there picking the pieces, telling me that it was a mistake. Oh, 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 make it laugh. Oh, please let's make it laugh. Together is a blast. Life is better with you. What's new? I smile because you love me and you know I love you too. Oh, oh, nothing can be better when I am with you, boo. You make me laugh, you make me high, I feel brand new. You're a kind of magic, you're a sweet caress. Being with you is the best. Cada any el Festival de Jazz a Terrassa concedeix el Premi Jazz Terrassman a alguna persona que hagi destacat per la seva trajectòria musical, per la seva tasca de divulgació d'aquesta música o per la seva especial vinculació al Club de Jazz de la ciutat. Enguany el guardó ha recaigut en Pau Casares, clarinetista, saxofonista, director de banda i pedagog. La seva vinculació amb Terrassa es remunta a l'any 1973. Des d'aleshores ha actuat a la ciutat agarenca, atenció, 130 vegades, una fita a l'abast de ben pocs músics. Li hem vist en formacions tan diferents com la Bella Dixieland, All Cats, Swing Band, Terrassa, Dixie Sextet o la Barcelona Jazz Orquestra. Casares ha posat el punt i final a l'edició d'enguany del festival amb un concert entranyable en el que l'han embolcallat molts dels seus principals companys d'escenari durant aquests anys. Thank you.
Bé, doncs fins aquí aquest programa que hem volgut dedicar als concerts de la recta final del Festival de Jazz de Terrassa, que ha tornat a convertir aquesta ciutat en un pol d'atracció dels afeccionats a aquesta música lliure i atrevida, una música culta i elevada popular, la síntesi perfecta entre tradició i modernitat. Fins una altra. Espai patrocinat per Circutor i Renault Auser Terrassa. Renault Clio. Tan sols aquest mes em porta tal des de 9.700 euros.